I en crònica cultural parlam ara de música. En un espai excepcional, en un antic celler, i el que ara és que seva, el pianista Tomeu Montmàs ha interpretat avui part del repertori del mestre mallorquí Baltasar Samper. Peces difícils com les que en els anys 20 del segle passat va compondre a Barcelona i d'altres durant l'exili a Mèxic. Totes les tecles de Samper sonen per quarta vegada de les mans de Montmàs. El pianista reivindica la figura del compositor i músic. També activista cultural que acabava de fer fugir els seus ideals, però que des de la distància va contribuir amb la música i el folklore. Sobretot del període de barceloní, són peces exigents en general. Les mexicanes té una balada preciosa que va compondre a Tolosa de Llenguadoc l'any 42, diguéssim en el moment abans d'anar-se definitivament cap a Mèxic, que és una obra també de més entitat, molt breu, però molt, molt elaborada, molt, molt preciosa, i llavors el repertori mexicà és més senzillet.